L'itinerari de la ruta del Cister segueix el traçat del GR-175. És l'únic recorregut que enllaça els tres monestirs reials de Catalunya: Santes Creus a l'Alt Camp, Poblet a la Conca de Barberà i Vallbona de les Monges a l'Urgell. T'agraden els reptes? A la ruta del Cister n'hem preparat 14, tres dels quals són per fer en família, ja sigui corrent, a peu o en bicicleta de muntanya. Descobriràs paisatges, pobles i monestirs d'una terra on la història es respira per tot arreu i on tots els reptes tenen com a punt de sortida i arribada els mateixos monestirs. Descarrega't ara l'aplicació gratuïta LifeRun i tria el teu repte. Apa, ja pots començar.